La consellera d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, Teresa Jordà, i el conseller d'Educació, Josep González Cambray, han inaugurat oficialment el curs 2022-2023 de les Escoles Agràries de Catalunya, coincidint també amb el 50è aniversari de les mateixes. En l'acte dut a terme a l'Escola Agrària de Gandesa, la consellera Jordà ha aprofitat per posar en valor la tasca de les escoles agràries en estos 50 anys. Jo aprofito també per posar en valor la tasca que heu fet totes les escoles agràries durant aquests 50 anys. Tots els homes i dones que heu fet bategar i heu donat sentit en aquestes escoles agràries del país, que hem de reivindicar sempre i arreu, perquè penseu que hi ha molta gent al nostre país que no coneix l'existència d'aquestes escoles tan extremadament imprescindibles pel país. Una tasca de valor, val a dir immens, deixeu-m'ho dir així, que consisteix en formar persones perquè es puguin dedicar professionalment al món agrari i al món rural de casa nostra, un món, i torno, extremadament important. Per la seva part, el conseller González Cambray ha reivindicat la postura de l'educació com a element transformador i ha felicitat el centre per la tasca realitzada. I això és el que fem, reconèixer situacions que no ens agraden i prendre decisions per millorar-les. I quan prendes decisions, quan transformes, també has de saber que els canvis no són fàcils, que els canvis no són ràpids i que els canvis no agraden a tothom. Però has de confiar. I això té molt a veure amb el que feu aquí, també, confiar. Confiar en la terra. Confiar en estimar. Estimar la terra, estimar el país i confiar que us en sortireu. En tot, el director del centre, Antoni Cutrona, ha presentat el nou curs de vitivinicultura i durant la inauguració també s'ha fet entrega d'un premi a tres cellers de la comarca.